D'entrada pot semblar una pregunta molt senzilla, amb contingut purament semàntic, però en realitat és una pregunta fundacional. És a dir, en funció de com defineixis casa, tot el que seria l'evolució o la perspectiva jurídica posterior pot canviar. És a dir, la casa, en un sentit podríem dir molt bàsic, és senzillament l'espai de vida. Vindria a ser el que tradicionalment hem considerat llar amb el sentit més estricte del terme, no? És a dir, és l'espai d'intimitat, l'espai de relació familiar, l'espai, podríem dir, fins i tot d'identificació, d'identitat de la persona. Aleshores, per tant, aquesta idea tan antropològica i social és el que fa que des del món del dret, des de l'ordenament jurídic, se li doni una protecció reforçada. El que passa que el dret, tots ho sabem, no juga amb una dimensió emocional, sinó que bàsicament el que vol és conceptes concrets. Per això, precisament, des del dret el concepte casa no s'utilitza, sinó que s'utilitzen altres conceptes, que aquests conceptes varien en funció de la intencionalitat o del context. És a dir, d'una banda tenim el que seria, per exemple, el que és el domicili. És a dir, el domicili és allò que es vincula sobretot amb la protecció de la intimitat. I en aquest sentit l'article 18 de la Constitució ens diu que cal protegir el domicili, que el domicili és inviolable. Per tant, des d'aquesta perspectiva, el domicili no és tant o no es relaciona tant amb la propietat, sinó sobretot amb el tema de la utilització d'aquest espai per les relacions íntimes i amb la voluntat clara d'excloure tercers. I en aquest sentit, per tant, no és important el concepte de si ets propietari o no ets propietari, sinó exclusivament l'ús. Per tant, una habitació llogada, un allotjament provisional, tot això també són conceptes que entenem com a domicili, per tant, el dret constitucional protegeix aquest concepte. Un altre concepte, el concepte, per exemple, d'immoble. És a dir, immoble seria un concepte o una categoria de contingut patrimonial vinculada al dret civil, que és aquell dret que regula les relacions entre particulars. Per tant, l'immoble seria un concepte arrelat al sòl, per diferenciar-lo del que és el bé moble, que és aquell que es pot moure, i és un concepte que té per objecte la propietat, clarament, i que per tant és objecte també del tràfic jurídic. Aquí sí que estem en un concepte que podríem dir de contingut molt patrimonial o molt registral, i aquí l'important no és tant qui ocupa, qui viu a l'habitatge, qui viu a l'immoble, sinó la titularitat del dret real, és a dir, qui és el propietari de l'habitatge. Més conceptes. Tenim el concepte d'habitatge en si, que tenim a la legislació administrativa i urbanística. Aleshores es relaciona molt el concepte amb tot el que és els estàndards urbanístics, l'ocupació del sòl, la possibilitat de que el residencial sigui, per tant, vinculat amb l'habitatge, sigui un ús permès i, per tant, hagi de ser objecte també d'una certa regulació per part de les administracions. Per tant, aquest concepte és important. I compte, no tota construcció des d'un punt de vista administratiu o de dret públic és habitatge, sinó només aquell que reuneix unes determinades condicions de seguretat, de salubritat, d'acord? I llavors tindrem també, a veure, segurament n'hi hauria més, però així tindríem el concepte de l'allotjament. L'allotjament vindria a ser una categoria molt vinculada a la provisionalitat. És a dir, estem parlant d'aquells espais que serveixen sobretot per poder destinar a determinades persones per raons d'emergència habitacional, per raons de necessitat immediata, i per tant és molt possible, no vull dir que hagi de ser sempre així, però és molt possible que estem parlant d'allotjaments quan parlem d'elements que no compleixen les condicions de l'habitatge, és a dir, que els hi falten elements, però que, ja dic, per una condició o per un objectiu purament de necessitat immediata de donar un allotjament a aquella persona, aquests conceptes no els utilitzem tant. Per exemple, el tema de la superfície mínima. Quan parlem de superfície mínima, estem parlant de que per poder referir-nos a l'habitatge ha de tenir un mínim de 36 metres quadrats. Un allotjament podria no tenir aquesta superfície mínima. Hi ha un tipus d'allotjament, que és els espais comuns complementaris, que és el que està regulat al decret llei 50/2020, i que el que preveu, parla del cohousing, que és una part d'habitatge privatiu, una part privativa, i llavors unes parts comunitàries. La part privativa sumada a l'habitatge comunitari o l'espai comunitari compleix les condicions, però si examines només la part privativa no reuniria aquestes condicions. I llavors tot això ens portaria a que des d'un punt de vista legal, ja no de casa com a concepte, podríem dir d'ús quotidià,
sinó l'habitatge des d'un punt de vista del dret ens portaria a l'article 47 de la Constitució, que és el que parla d'un habitatge, el dret a un habitatge digne i adequat. I per tant tornen a aparèixer aquests conceptes sobretot d'estabilitat en la tinença, que és molt important, el tema de condicions com deia, de salubritat, de seguretat, d'accessibilitat, serien aquests els conceptes. Hi ha moltes més dimensions, podríem parlar molta estona de què entenem per casa. Hi ha la dimensió molt important també, no l'oblidem, la dimensió territorial o urbana. És a dir, l'habitatge no és una unitat aïllada, és a dir, tu l'has de concebre dins d'un espai que és el barri, amb els serveis, amb infraestructures. Aleshores, quan, per exemple, ens trobem amb un habitatge que potser compleix les condicions previstes a la normativa d'habitabilitat, però potser s'ubica en un barri on manquen serveis, on hi ha una disgregació extrema, aleshores, per tant, això també fa que pensar. I, per tant, ens relaciona el que seria habitatge amb el dret a la ciutat, és a dir, el dret a l'habitatge amb el dret a la ciutat. I llavors ens queda segurament l'element més patrimonial o econòmic, i clar, aquí depèn de quina lògica entenguis l'habitatge, és a dir, la casa, com tu deies, o la llar, tradicionalment ha estat, com deia al principi, aquell espai vital, on desenvolupes la teva vida privada. Però amb el temps aquest concepte ha derivat cap a l'enteniment de l'habitatge com un recurs patrimonial, com un recurs financer, com un bé d'inversió. I aleshores, per tant, depèn de des de quina lògica interpretis l'habitatge, si li dones més prioritat a la lògica, com deia, patrimonial o inversora, normalment el debat anirà per la via de la seguretat jurídica de la inversió o per la via de la rendibilitat. Si, per contra, utilitzes una dimensió més social, aniràs sobretot a entendre l'habitatge com un bé social i, per tant, sobretot els temes que tu prioritzaràs en el debat seran l'accessibilitat i la funció social de l'habitatge. Per tant, és molt important, és un tema des d'un punt de vista de definició terminològic molt complex, perquè aquí fixa't que apareixen molts conceptes i, per tant, en funció d'aquella lògica a la que tu donis prioritat, la naturalesa jurídica del concepte serà un o serà l'altre. Aquí la legislació té molt a veure. Inversió i legislació. Hem de pensar que podria remuntar-me molt enllà, però vaja, anys 50, anys 60, tenim una proporció molt important de persones que viuen de lloguer, de famílies que viuen de lloguer. S'aprova una llei, estem en un context també de problemàtica d'escassetat en tema econòmic. Les famílies viuen algunes a precari i aleshores s'aprova una legislació, que és la Llei d'Arrendaments Urbans, l'any 64, que el que fa és preveure uns terminis de durada dels lloguers, que és molt llarga, indefinida, unes pròrrogues també molt pràcticament definides, i això sobretot es fa amb aquesta idea, però al final el resultat és una mica ambivalent, perquè per una banda sí que és veritat que dona estabilitat a les famílies, que saben que poden romandre en l'habitatge molt de temps, però alhora també genera una certa inseguretat, una certa por al propietari, que o bé aposta per dir no llogo els habitatges, o els porto directament a la via de la compra-venda. Em venc l'habitatge, me'n desfaig, perquè això de tenir indefinidament un llogater a casa, des d'un punt de vista de rendibilitat, no m'interessa. Clar, arribem a la transició democràtica i la Llei d'Arrendaments Urbans del 94 mira de solventar aquesta situació, mira de dinamitzar el mercat i diu, a partir d'ara canviem les tornes, anem a liberalitzar. I per tant s'han acabat aquestes pròrrogues forçoses i s'ha acabat també el fet d'aquestes durades tan llargues de lloguer dels habitatges. Clar, això d'alguna manera el que fa és que genera tota una sèrie d'impediments pel tema de l'habitatge. Els lloguers pugen moltíssim i això ja ens està generant en aquests moments importants problemes. Problemes tampoc venen d'aquest moment, és a dir, la primera llei d'habitatge, estic parlant d'urbanisme, la primera llei de sòl d'urbanisme, l'any 56, ja introdueix en la legislació el concepte de la funció social de la propietat. És a dir, el dret a la propietat, fins l'any 56 es regulava el dret civil, per tant, a les relacions entre particulars, aquí la dimensió pública o estatal no existia, i per tant, el dret de propietat sobre el sòl i sobre l'habitatge que construïes era el dret de gaudi i d'aprofitament del que tenies, del que era de la teva propietat.
Però hi ha un moment en què ens adonem que això no pot continuar d'aquesta manera i aleshores s'aprova una llei d'urbanisme, la primera, la llei del sòl del 56, que diu, vale, molt bé, evidentment, hi ha d'haver un aprofitament individual del dret, faltaria més, però alhora hi ha d'haver una funció social. I aleshores apareix aquest concepte que és el que explica per què tenim tota una sèrie de normatives que estan imposant una sèrie d'obligacions als propietaris. I per tant hi ha aquesta dicotomia, aquest debat entre dret a la propietat i dret a l'habitatge. Per tant, estàvem a l'any 94, es produeix aquesta liberalització però no acaba de funcionar i aleshores ens trobem que aleshores és quan apareix una mica aquella idea dels tribunals com a, en certa mesura, salvavides de la situació. És a dir, tenim que, per una banda, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea el que comença a fer és donar protecció al consumidor hipotecari. D'altra banda, tenim també normativa, Tribunal Suprem el que fa és revisar les clàusules de sòl, les clàusules, en aquest cas, vinculades també a tema de compra-venda, temes d'habitatge, i després tenim també el paper del Tribunal Constitucional, que és un paper més de dirimidor entre què pot fer la comunitat autònoma, què pot fer l'Estat. Però la normativa, aquest canvi, aquesta reforma del 94 no funciona. I ens trobem de cop i volta, a més, amb la crisi financera de 2008. Tenim moltes execucions hipotecàries, molts desnonaments, moltes famílies que pràcticament es queden al carrer i aleshores tornem a refer i aprovem l'any 2019 una normativa que diu no, hem de posar més garanties per la persona que lloga els habitatges i per tant incrementem, per exemple, la durada dels habitatges, que en la normativa anterior s'havia disminuït, i passem, per exemple, en el cas dels grans tenidors a 7 anys, en el cas dels petits propietaris a 5 anys. I en aquest moment, en aquest context, s'aprova també la primera llei estatal d'habitatge. A nivell autonòmic ja n'havíem tingut, però és veritat que el Tribunal Constitucional havia laminat moltíssim aquesta regulació autonòmica perquè entenia que s'estava incidint en competències de caràcter estatal. Per exemple, a nivell de Parlament de Catalunya o a nivell de Govern de Catalunya tenim una sèrie de mesures que són superinteressants. Tenim la compra per tanteig i retracte, tenim l'expropiació per manca d'ús de l'habitatge, impostos o sancions a habitatges buits, tota una sèrie de normativa que és molt interessant, però que en alguns casos, a Catalunya, igual que altres comunitats autònomes, el que fa el Tribunal Constitucional és dir no, això la comunitat autònoma no ho pot legislar perquè forma part de les competències de l'Estat. Hem de partir sempre de l'article 47, que és el que parla del dret dels espanyols a gaudir d'un habitatge digne i adequat i a l'obligació de les administracions de posar les condicions perquè això pugui ser efectiu. On està ubicat l'article 47? Si tenim en compte la seva ubicació, és senzillament un principi rector de la política social i econòmica. I això què vol dir? Simplement el que deia, que l'administració ha d'intentar posar condicions perquè sigui efectiu. Però en realitat és un dret que no és exigible davant dels tribunals. A diferència, per exemple, del dret a la llibertat d'expressió o del dret a una tutela judicial efectiva. És a dir, seria un dret de caràcter programàtic, però no aplicatiu, per dir-ho d'alguna manera. Jo tampoc em quedaria aquí, és a dir, principi rector, però jo crec que aquest principi té moltes capes. És a dir, si analitzem, una mica en línia del que tu deies, no? Si ens quedem exclusivament, el que diu la Constitució és això. I de fet el Tribunal Constitucional ho ha dit i la majoria de la doctrina diu és que és això. Ara bé, podríem dir més coses. Podríem dir, per exemple, que és un dret social. Quan parlem de drets socials, a diferència dels drets clàssics de llibertat, un dret social és aquell que exigeix una actuació, una acció positiva de l'Estat. És a dir, que ha d'establir una planificació, que ha d'establir una inversió, d'acord? El que passa que sí que és veritat que va molt en funció, és a dir, la intensitat del dret